Victòria a casa del Sant Gabriel i compta amb els nois de bonic perquè continuen imparables en el seu camí per jugar l'ascens a EVA. Són ja 7 els triomfs consecutius, aquest últim davant un Vendrell tocat per les baixes. La visita del Vila a terres tarragonines no va ser bufar i fer ampolles. Al retrobament, però, hem pogut veure un Sant Gabriel reforçat i capaç de marcar una diferència de 15 des de gairebé la primera part. Els 2 punts, doncs, es queden a casa i els verds consoliden la segona posició, igualats amb el Castellbisbal i a 4 còmodes victòries del tercer classificat. És important, sobretot, encadenar-ne seguida unes quantes més, no? per mirar d'arribar a les últimes jornades amb una diferència còmoda. No? I tot plegat amb la baixa del pivot Carles Garcia, lesionat aquesta setmana de l'esquena. Bonic espera poder comptar amb ell per a la següent jornada. L'altre equip ens ha defensat quasi tot el partit en zona, no? I és una cosa que tampoc és habitual que et defensin pràcticament 40 minuts en zona. No? I bé, hi ha jugadors que no estan gaire habituats, però bàsicament, clar, quan nosaltres tampoc entrenem a atac a zona sense pívots, no? I avui hem tingut que jugar pràcticament els últims minuts sense cap pívot, també, però bueno, bé, jo penso que ho hem solventat bé. El proper cap de setmana esportiu l'atenció estarà centrada en aquests nois que viatjan a Castellbisbal per veure's les cares amb el líder.